Em dic Margarida Casadevall, soc professora de la Universitat de Girona i des del museu m'han demanat que parlés una mica dels recursos pesquers i el que cal fer per la conservació d'aquests recursos. El problema que tenim quan parlem de recursos pesquers és que estem parlant com d'una única cosa i en realitat es tracta d'una varietat i d'una diversitat d'espècies enormes. Pensem que de vertebrats actualment hi han descrites amb números rodons unes 50.000 espècies i d'aquestes 50.000 espècies més de la meitat, és a dir, més de 25.000 amb números rodons, són peixos. Això vol dir que els peixos són el grup de vertebrats que més s'ha diversificat a la Terra, que més s'ha adaptat a situacions diferents, que més estratègies de vida diferents té, més que els mamífers. Els mamífers és una cinquena part dels peixos, són 5.000 espècies amb números rodons. A la Terra tenim molt clar que un conill és molt diferent d'un cangur, un cangur és molt diferent d'un cavall i un cavall és molt diferent d'un lleó, no? I estem parlant d'una diversificació molt més reduïda. En el mar, quan parlem de peixos, no ens sembla que hi hagin aquestes diferències i hi ha aquestes i moltes més, i moltes més. Per tant, gestionar això és molt complicat. Tenim espècies que tenen estratègies de vida ràpida, és a dir, que viuen pocs anys, que es reprodueixen molt, i per exemple la sardina. La sardina viu al voltant de 2 anys i posa milers d'ous quan es pot reproduir. I això s'ha de contraposar a altres espècies que són de vida lenta, de creixement lent, que viuen molts anys, que tenen unes postes o una fecunditat molt més baixa i que, per tant, qualsevol impacte sobre els individus d'aquestes espècies o sobre aquestes poblacions tenen una recuperació molt més lenta que el que seria doncs, un pelàgic com la sardina. A les espècies del litoral tenim espècies que viuen moltes d'elles al voltant de 10-12 anys i que tenen una fecunditat molt més baixa que la d'una sardina, d'un sar. Un congre pot viure 30 anys, no, 20 anys potser, però una tonyina pot arribar a tenir-ne 30 i hi ha taurons que en poden arribar a viure 70, el tauró blanc, per exemple. Estem parlant d'espècies totalment diferents i coses que no ens plantejaríem mai a terra perquè veiem claríssim que són absurdes, en el mar sí que les plantegem. És a dir, absurdes en el sentit de dir, per exemple, nosaltres no diguem vaig a fer la sega del blat i aprofito per fer la sega del blat que colliré també les olives, perquè les olives estan verdes quan vas a fer la sega del blat. No se t'acudeix, és absurd. És a dir, no gestionaràs igual un camp de cereals que uns arbres fruiters. Doncs al mar, quan anem a recollir, ho anem a recollir tot. I estem hipotecant les poblacions d'espècies que tenen estratègies de recuperació molt diferent. Unes es recuperaran més ràpid i les altres tardaran molt més. I algunes no es recuperaran mai. De fet, si pensem, per exemple, en els condríctis, els peixos cartilaginosos, el que són rajades i taurons, són en general espècies que són molt més vulnerables que les de la majoria de peixos ossis, perquè són espècies que tenen aquestes estratègies de vida més lentes, de creixement lent, de fecunditat baixa, algunes d'elles són vivíperes, per tant, pareixen cries vives, però molt poques, i, per tant, qualsevol impacte sobre les poblacions d'aquestes espècies és més greu que sobre moltes altres. De fet, actualment és molt difícil valorar quantes de les espècies de condríctis ja s'han extingit en el mar en aquests últims anys i n'hi ha algunes que estan catalogades com espècies en perill d'extinció gairebé immediat per la UICN, per aquesta institució doncs, que valora una mica els impactes sobre les espècies. Per tant, com gestionar això? Si anem a pesques multiespecífiques, la gestió és molt complicada. És molt complicada perquè estem hipotecant les poblacions d'espècies que tenen estratègies molt diferents. Quan més específica és la pesca, més fàcil és gestionar-la. És a dir, si fem pesca de sonso, només de sonso, podem fer una gestió de la pesca del sonso. Si anem a pescar gamba, podem fer una gestió de la pesca de la gamba. Però si anem a pescar moltes espècies alhora, és a dir, si fem una pesca multiespecífica, això és molt difícil de gestionar. Hi ha estratègies per intentar millorar la situació, les vedes. Les vedes són petits pegats per intentar millorar una mica la situació, però desenganyem-nos, la gestió en aquests casos és pràcticament impossible.
hem de pensar o hem de tirar cap a la pesca monoespecífica al màxim possible.